dimensió. Jo el darrer glob de cervesa m'adentrava dins la teva pressa. Entelaves la meva visió. M'agrapaves amb ses teves mans i m'atreies amb un tacte neguitós. Un estímul si sa sang no te puja en el cap. Com puc ser-te un enigma si me veus cada dia bavejar i tu dubites, incites i ja està. Els vols més accelerat i tu, sa tranquil·litat i entrega m'ofegava dins cada l'arat, despertava en un nit de penes, de penes, en un nit de penes, en un nit de penes. Com puc ser-te un estímul si sa sang és de color opac? Com puc ser-te un enigma si me veus cada dia bavejar? Com puc ferida si no fores ferida abans? Fer-te preguntes si no tens resposta per a cap i tu rebutges. Critiques, incites, dubites, llamines, amilles, mentides, arpilles, excites, partides, perdudes, perdies, maligna, m'evites, mentires, m'estires, m'odies, m'amolles, me mires, me dius, mentires,